7 minuts són els que passen ara mateix de les 11 en punt del matí. Això és el magazín matinal de la ràdio de la ciutat, www.tarragonaradio.cat, la TDT, les aplicacions mòbils i el 96.7 de la freqüència modulada. Estem a l'espai Curar-se en Salut, aquest espai que ens ofereix la xarxa social i sanitària de Santa Tecla. Avui volem parlar-vos de la Casa Sant Josep, de fet d'unes jornades tècniques que organitzen de cara al proper 9 de juny, obertes a tots els professionals de la comunitat educativa del territori. Serà la primera d'unes quantes jornades de les quals de seguida en parlarem de la mateixa manera de la tasca que fan. Saludem d'una banda l'Armand Medina. Armand, molt bon dia. Molt bon dia, Miquel. Educador del CRAE de la Casa Sant Josep per la infància, i també el Javi Gutiérrez. Javi, molt bon dia. Bon dia. També educador de la Casa Sant Josep. Armand, Javi, quan parlem del CRAE de la Casa Sant Josep, aclarim, a què ens referim exactament? El CRAE és un centre residencial d'acció educativa i la funció que tenim és d'acompanyar i assistir d'alguna manera a nois desemparats per les famílies, per diferents causes. I tenim doncs, nois des de 4 o 5 anyets fins als 18, que als 18 sí que amb la majoria d'edat han de marxar del centre. D'on arriben, d'on venen derivats aquests nois, aquests nois o aquests nens o aquests adolescents? Bueno, dels serveis socials i en una situació de desemparament de les famílies, finalment, si no tenen una altra solució, acaben al CRAE com a residència i amb nosaltres treballem. Els casos es poden detectar a les escoles i a partir de si hi ha el maltractament, si veuen que van bruts, si hi ha alguns elements de risc que fan avisar, doncs Serveis Socials de seguida es posa en contacte amb les famílies i segons la situació miren de resoldre's o es fa la derivació d'aquests centres. Sí. Aquest centre residencial d'acció educativa, això respon a les sigles CRAE. Quina és la vostra feina exactament, Armand, Javi, com a professionals, com a treballadors d'aquest CRAE, com a educadors? Jo et diria que últimament a mi el verb que em ve sempre quan pregunten una cosa d'aquestes és el d'acompanyar. Amb totes les complexitats que comporta el verb acompanyar, perquè hi ha vegades que aquests nens no volen que els acompanyem. I amb això el professional... Clar, suposo que a vegades són reacis a rebre el vostre ajut, no? Ja de la manera que arriben, imagino. Exacte. Tenim uns papers que, hipotèticament, comencem a fer alguna cosa de lo familiar i això, vincular-se íntimament i vincular-se amb això a nivell afectiu és molt complicat i a més s'ha de tenir també molt clar que tens una funció, no és una relació afectiva el que pesa, sinó és una relació professional i tot això és com molt complicat, molt complicat de teixir. Apassionant, per això. Clar, suposo que a vegades són sentiments trobats, no? Vull dir, d'una banda això que comenteu i d'altra banda que evidentment la vostra feina us agrada, us omple i és la que feu, lògicament. També per traslladar tota la vostra feina, imagino que per donar recursos o per explicar, evidentment, tota aquesta feina, organitzeu aquestes jornades tècniques. 9 de juny seria la primera data? 8, Miquel. 8 de juny. 8 de juny, sí. Doncs mira, així tenia jo mal entesa la data. Corregim, 8 de juny serà aquesta jornada. La intenció és parlar de la docència, de l'educació, exactament com anirà, com ho heu preparat, com ho heu previst. Mira, les jornades, primer de tot aclarir-vos que les jornades van néixer una miqueta per prendre'ns un temps dins de la pràctica. O sigui, un temps que moltes vegades queda soterrat per les urgències que tenim al CRAE. I moltes vegades tenim una mancança de temps per sentar-nos, reflexionar, analitzar, pensar propostes noves. És allò que diguem del dia a dia, no? Que se'ns acaba menjant la feina. Ens acaba consumint, això. Llavors, la intenció una mica de la comissió i del grup que es va conformar per diferents professionals d'allà del CRAE i dels serveis que també té la xarxa, com el centre d'acolliment i els de productius, era justament donar-nos un temps. Però per no anar especulant durant tot un any, doncs sí que un segon objectiu va ser anem a fer tot això i transmetre-ho en unes jornades. I aquí és on va néixer una mica la idea, no? Sí. A qui s'adreça aquesta jornada? És a dir, evidentment a professionals que ja hi treballeu amb tots els serveis que ofereix la Casa Sant Josep, que són molts, com tu deies, la Fundació Casa Sant Josep per a la infància, evidentment a vosaltres, però després entenc que també està oberta a la comunitat educativa.
Sí, directamente lo que queremos nosotros es que se expanda un poco a todos los servicios de la xarxa, que al final todos trabajamos dentro de la educación y bueno, y también a todos los servicios que trabajan con la educación o que trabajan para la educación, ya sean universidades o otro tipo de servicios. La idea, bueno, en esta jornada, aparte de crear una comisión para trabajar todo el año, en esta jornada nos hemos centrado en una temática que es el juego, y pues para llevar el discurso de cómo trabajamos el juego en la educación en diferentes ámbitos. Está bastante interesante y bueno, a ver, tenemos muchos invitados, mucha gente que va a poder hablar del juego de diferentes maneras y bueno, eso queremos generar un debate para poder seguir trabajando. El joc com a eina educativa, que de fet això n'hem parlat també en molts espais d'educació d'aquí de la casa també, de com s'utilitza el joc, doncs això, per a vegades compartir valors, educar, impulsar, no? Fomentar l'educació. Vosaltres també ho feu així. Sí, i anar una mica més enllà del que és el joc vist, quan tu dius joc t'imagines algú jugant, no? Doncs la qüestió de les jornades també era rescatar la dimensió lúdica, la dimensió de l'atzar, de la curiositat, de l'aprenentatge, de la pregunta, que moltes vegades també en les professions socials doncs, treballem amb molts prejudicis, treballem amb moltes certeses i ens interroguem molt poc, no? I el joc, doncs, d'alguna manera pot donar un canvi a segons quin paradigma, no? Jo crec que s'està produint, no? O almenys hi ha molts actius implicats en que l'educació vagi canviant cap a aquest... evidentment no d'una manera pot ser totalitària, però sí que és veritat que vagi girant cap a aquest punt, no? Rescatar-ho, si més no, no? Rescatar-ho perquè és un estat, o sigui, és una manera de fer, i aquesta manera de fer aporta moltíssimes coses. Jo et dic, no es tracta tampoc de pensar que l'educació és un joc, ni molt menys, però sí que el que pot aportar el joc, sí que pot aportar la dimensió lúdica. I certament a vegades són coses que es confonen, no? Parlem de l'educació com a d'educar jugant i potser hi ha qui fa aquesta comparativa, no? De, clar, és que pensem que l'educació és un joc. Educar jugant o educar basant-nos en el joc no vol dir que l'educació sigui un joc ni s'hagi entès així. Sí, és justament això, justament desbrinant una mica aquest significat, ¿no? Que acabes de posar de jugar amb l'educació. También utilizar el juego como un método de observación de la gente con la que trabajamos. Al final, muchos de los niños, porque a nosotros nos atienden los niños, pero en todos los ámbitos la gente se expresa jugando y en soledad y en grupo. Y al final el juego siempre es un espacio de observación, de análisis, con el que se puede ir trabajando y observando para poder darle forma a un procés educatiu. I entenc també, Javi, que és importantíssim observar aquesta expressió dels nens en uns estajos o en unes fases de la seva vida on comunicar-se, i potser amb vosaltres no ho tenen com a una manera... És a dir, que no els hi és senzill, tampoc, no? Clar, sí, al final... Moltes vegades per aquesta manera que abans comentàvem, no? Per aquesta adversitat que ja se'ls hi presenta la situació, no? Sí, todo el mundo necesita una vía de expresión y el juego siempre, desde hace muchos años, siempre ha sido una de ellas. Y observarlo es parte de entender cómo funciona los niños o el ser humano y bueno, y poder trabajar con ellos. Que és curiós, Miquel, perdona, que són conceptes, com diu el Javi, que semblen assumits des de la professió, però que moltes vegades ho passem per sobre. És algo que no parlem molt d'observació, del detall, d'escoltar el noi, però tot queda aquí, amb un discurs que sembla que a vegades no agafi forma del tot, no? No es comparteix amb una experiència real. No vols dir que això va una mica també en sintonia o en línia amb el que dèiem abans, amb el dia a dia? És a dir, que moltes vegades potser no parem a reflexionar o no parem a pensar o no parem a observar doncs, per les directrius, per la càrrega de feina, etc. Sí, per això justament comentava abans, no? Que la comissió va néixer una mica per fer un peron, no? Per fer un KitKat, diguéssim, de tota aquesta urgència que ens menja tant i que a partir d'aquí puguin sortir jornades com aquesta. I a vegades és complicat, no? Suposo, alternar o combinar aquesta urgència amb aquests moments en els quals s'ha de parar, s'ha de reflexionar, s'ha d'observar i se n'han de treure conclusions. Molt complicat. Realmente es interesante la jornada porque el juego está pautado por la velocidad de la sociedad de hoy en día.
aparte viene relacionado. O sea, hoy en día el juego es muy diferente al que podía ser hace 20 años, o el que se utiliza en pueblos, o el que se utiliza en las ciudades. Entonces hay siempre mucha relación de la velocidad con la que vivimos y trabajamos, y bueno, ahí està, i realment és un dels debates que poden sorgir. Si entenem el joc com a la manera més bàsica de jugar, evidentment no es juga igual ara que fa 30 o 25-30 anys, no es juga igual en una ciutat que en un poble, no tenim els carrers disponibles, tan disponibles, no? Allò que diem és que, clar, els nens ja no juguen al carrer, ara ja és la tecnologia, i això, clar, evidentment té les seves parts positives i les seves parts negatives, com gairebé tot. Correcte. Sí. Una de les coses també que volíem destacar és això del llaç humà, no? Que vivim, diguéssim, no? Amb el tema de les pantalles, fins i tot de les dues taules rodones. De fet, obrim una primera taula rodona amb una pregunta de sabem jugar, i en acabat la segona taula rodona recull el sabem jugar, o sigui, afirmatiu, sí, amb una aposta clara. Primer us ho pregunteu i després ho afirmeu, no? Exacte. És a dir, ho sabem. I creu que sabem jugar? Perquè a vegades no és només el joc, com diu Baldo, sinó també una altra qüestió, que no és el què, sinó amb qui, no? I aquí també, evidentment, doncs, hi entra, no? El component, l'entorn, el component familiar, el component social, el component escolar i, evidentment, el pilar educatiu. Just, les jornades neixen una mica amb això que estàs dient, perquè és que sí que a priori sí que podem dir que els nens no saben jugar, no? Per això que deies tu abans, als espais públics, i no es juga igual, però és que nosaltres tampoc. O sigui, és una qüestió que tu observes qualsevol parc públic i trobes molt pocs pares que estan jugant amb els crios. Els pares són els primers que estan abocats a la pantalla del mòbil abans de jugar potser amb un criu. Una situació que entenc jo que empitjora amb els casos dels nens als quals vosaltres doneu assistència, no? Yo creo que el debate ahí está abierto. Podríamos decir que no sabemos y podríamos decir que sí sabemos. Yo creo que al final es parte de la sociedad. La sociedad ha ido evolucionando y ahora jugamos de otra manera y todo es observable, y antes jugábamos de otra manera y todo ha ido cambiando, y precisamente creo yo que desde el nivel educativo, quien educa, pues tiene que estar muy a la orden del día con lo que está pasando para poder darle una solución concreta o poder observar porque la realidad es la que es y la velocidad es la que es, los juegos han cambiado, entonces hay que saber adaptarse a ello para poder... Bueno, es una opinión personal, pero que creo que sí que es verdad que todo ha cambiado, es verdad que no jugamos como antes, pero bueno, jugamos de otra manera y eso es también interesante y es objeto de observación para trabajar. 8 de juny tindrà lloc aquesta jornada, aquestes dues taules rodones. Com estructurareu a nivell de temps, Armand? Doncs mira, hi haurà una primera... A partir de quina hora i a quin lloc? A la mateixa casa serà o no? No, això es farà al Centre Tarraconense, al Seminari. Molt bé. I la idea és fer unes jornades de matí, o sigui, pràcticament començar a les 9, vora les 9, 9:45, i acabar a les 2:45. Dos taules rodones, amb 4 participants en cada taula rodona, el temps aproximat d'uns 15 o 20 minuts, depenent del moderador si és més exigent o menys exigent, i sobretot donar peu al debat amb el públic. Que també tinguin la seva part d'intervenció. Qui formarà part? Qui seran els ponents professionals de la casa, experts? A veure, de la casa tenim a la primera taula rodona l'Armand, que participarà, i el company d'un altre servei de la casa, que és el Frank Esteve, i després tenim 2 invitats, el Fernando Maestro i l'Andrés Fernández. I, bueno, el Fernando és director del Museu del Joc, i l'Andrés, un psicòleg psicoanalista, i, bueno, portaran diferents visions i postures d'aquesta qüestió, perquè aquesta primera taula redonda és la qüestió de si sabem jugar. Sabem jugar, per tant ho heu d'abordar des de diverses perspectives. Sí, exacte, obrir una mica el debat. I en la segona taula? Pues a veure, tenim el Jordi Lainez, que també treballa a la Casa Sant Josep, Celia Camps, del CEDIAC, psicòloga també, Gabriel Puig i l'Abrezo Gutiérrez. I, bueno, el Gabriel Puig és
És professor d'un institut i és president de l'Associació Cultural del Llaüt d'Ascó. I la Bresso treballa amb unes tècniques educatives de mindfulness, amb unes tècniques noves i innovatives. Meditació, sí. Coneixement de la ment, etc. Treball de grups, dinàmiques i tal. Està bé perquè és enfocar-ho i abordar-ho des de diverses perspectives per fer-nos aquesta pregunta, si sabem jugar i acabar-nos-la responent i valorar també el joc com a eina educativa. Clar. Armand, deies que això forma part d'una comissió que no és només per aquestes jornades, sinó que s'ha creat ja, entenc, de manera permanent. Teniu la voluntat de continuar fent aquestes jornades o portar-les a un altre nivell? Bàsicament el que tenim previst és que aquestes jornades es puguin celebrar anualment, però també que el grup de la comissió sigui base en el centre per fer una formació continuada, per justament el que et deia, parar-nos a fer un temps d'anàlisi, però també per noves propostes. Poden ser jornades, poden ser seminaris, pot ser una revista, pot ser una formació, o sigui... La qüestió és que aquesta formació continuada s'estableixi d'una manera regular al centre i que a partir d'aquí sorgeixin propostes. I les jornades doncs, és un objectiu a aconseguir. Doncs estarem pendents també de com vagin desenvolupant-se aquestes jornades i d'altres que pugueu preparar. Us agraïm, Armand i Javi, que avui ens hagueu vingut a visitar. Per cert, que ja des de fa un temps esteu a la nova casa, no? Sí. Sí, ja era hora, Valoració positiva, doncs, del temps que hi porteu, Molt positiva. Absoluta, sí. Doncs el CRA, que teniu aquesta quarantena de places, no? Encara entenc, per l'atenció i l'educació dels infants i adolescents, com dèiem, doncs, que es troben en situació de desemparament, que comentàvem al principi, juntament amb tots els altres serveis que ofereix la Cara Sant Josep, dels quals hem parlat, tant del centre residencial com del servei de preadoptius, com el centre d'acolliment familiar, etc., que n'hem parlat també molt aquí a l'Espai Curar-se en Salut. Armand, Javi, moltíssimes gràcies. A tu, Miquel. Per acompanyar-nos, que vagi bé. Nosaltres hi tornem el proper dimecres a partir de les 11 amb una nova edició del Curar-se en Salut. Les 11:25.